El Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona-Lleida reconeix que en els últims mesos, arran de la situació política a Catalunya, s'han incrementat les discussions entre veïns per aquest fet, per la col·locació de banderes, ja sigui l'estelada, l'espanyola o qualsevol altre signe distintiu als balcons dels edificis. No han estat fets greus, però el gerent del col·legi, Lorenzo Viñas, diu a COPE que han sovintejat més. Que en los últimos meses del año pasado, especialmente las reuniones que se han hecho, han salido este tema de una manera habitual, más contundente quizás que en otras ocasiones. La pluralidad de idea que hay, la dualidad de ideas ideológicas que vienen a haber, pues vienen a marcar que haya, si no discusiones graves, que en algún caso pues que se afean unos a otros esa utilización del espacio comunitario, sin autorización, sí que ha habido un enconamiento quizás más grande en los últimos meses. En aquest sentit, des del col·legi es recorda que el fet de posar una bandera o un altre element que alteri l'estètica de la façana d'un immoble requereix l'autorització de la comunitat de veïns, tot i que gairebé mai es demana permís per això, almenys pel tema banderes. I en la mateixa línia, si la comunitat decideix per majoria que s'han de treure dels balcons, el propietari del pis ho ha de fer. Si no, el tema fins i tot podria arribar als tribunals, tal com ens explica Lorenzo Viñas. La comunitat de propietaris pot prendre un acord per simple majoria de propietaris per exigir i requerir i exigir a aquell propietari a que tregui aquell element que distorsiona l'estètica comunitària i que vincula i que fa ús d'un espai no autoritzat. Inclòs, això podria ser arribat als tribunals, en el qual mitjançant un procediment ordinari. Viñas diu que no es pot fer res si el propietari posa les banderes a l'interior de les finestres, per exemple, o a un penjador al costat de la finestra, encara que l'efecte visual sigui el mateix que el fet de posar-les al balcó.